Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí. I des de la Gerència Territorial Metropolitana Sud de l'Institut Català de la Salut, que som nosaltres, us donem la benvinguda a l'Hospital Universitari de Bellvitge, que és on estem ara mateix, i en aquest acte, que és el Cafè Gips, diguem que és pel que sembla, que és la primera vegada que es fa fora de l'àmbit del col·legi, per tant, amb això també ens agrada molt. I l'acte aquest, el Cafè Gips, que porta el lema de Llum per la Salut i que està organitzat pel grup interdisciplinari de professionals vinculats en la salut, que és una entitat del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, juntament amb la Junta Comarcal del Baix Llobregat del Col·legi de Metges de Barcelona, amb l'Institut de Ciències Fotòniques i també des de l'àrea d'innovació i emprenedoria del Col·legi de Metges de Barcelona. Per tant, el primer que volem fer és agrair, òbviament, que hagin triat l'Hospital de Bellvitge per fer aquesta primera sessió fora del col·legi, i per donar aquesta benvinguda ens acompanya el doctor Àlex Santamaria, que ell és el president de la Junta Comarcal del Baix Llobregat del Col·legi de Metges de Barcelona. Cap aquí. I aquí li passo la paraula. Molt ràpid, perquè la part important són la dels experts, la dels que s'estan incorporant al món sanitari al 100%, a les nostres organitzacions. Abans començava a ser habitual un traumatòleg amb un geriatre, amb un internista, ens semblava com estrany, però ens hi hem acostumat, ara ja no, ara ja incorporem a les nostres organitzacions a bioenginyers, un munt de professionals que ens donaran molt més valor. Com a president de la Junta Comarcal de Baix Llobregat és un plaer venir a Bellvitge, la segona casa, la meva primera sempre ho dic, que és el Consell Sanitari Integral a l'Hospital General d'Hospitalet, sobretot en aquest cas, però venir aquí a Bellvitge a donar-vos les gràcies per acollir-nos i feliços perquè sigui el primer acte de GIPS fora del col·legi, o sigui que moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Àlex. Bé, jo també per acabar aquesta benvinguda, que com diu ell, l'important és el que ve després, només reiterar l'agraïment a l'organització, als organitzadors per haver triat l'Hospital de Bellvitge, i després perquè sí que volem dir que ens fa moltíssima il·lusió, ens fa una especial il·lusió el fet d'ubicar aquest acte, aquesta sessió, per molts motius, però si em deixeu només destacar-ne dos. Un primer és el fet que aquesta gerència territorial compartim molt aquesta essència que després veureu del grup interdisciplinari de professionals vinculats amb la salut, que després la doctora Clara Prats us explicarà en més detall, però compartim aquesta filosofia, aquestes ganes de treballar conjuntament, sobretot el que es basa en el treball col·laboratiu, el treball en equip, el treball en xarxa. Penseu que en el nostre posicionament estratègic el treball en xarxa és un dels eixos estratègics del nostre posicionament. Per tant, que aquest és un punt per nosaltres molt important, el treball amb tots els altres proveïdors i també amb altres disciplines. I després, l'esperit de col·laboració forma part dels nostres valors. Per tant, ho hem posat en el nivell estratègic i nosaltres hi treballem molt en aquesta línia. I després també la incorporació, com deia ara també l'Àlex, la incorporació d'altres disciplines per nosaltres també és un element molt important, perquè creiem que nosaltres estem molt acostumades a treballar en un àmbit. Llavors, altres coneixements, altres punts de vista, altres necessitats i aquestes altres mirades creiem que també ens serveixen per obrir la ment, per identificar moltes vegades oportunitats que ni ens havíem imaginat perquè no hi penses i perquè no ho coneixes, i per tant aquesta part per nosaltres també és superimportant perquè pensem també que ens ajuda a afegir valor a allò que fem, a millorar la qualitat de l'atenció que donem i tot orientat a millorar els resultats en salut de les persones. Per tant, jo crec que tots amb aquest objectiu comú creiem que són elements prou importants com per sentir-nos molt identificats amb el que després us comentarà també del grup interdisciplinar. I el segon motiu és perquè estem encantats també de tenir de convidats a l'Institut de Ciències Fotòniques, perquè, òbviament, també compartim molts valors amb ells, perquè estem treballant ja amb algun projecte conjunt
I perquè estem treballant també per augmentar, per aprofundir en aquest nivell de col·laboració, perquè estem segurs també que junts podem fer coses molt més potents i coses molt xules. Per tant, aquí també ens sentim plenament compromesos en aquesta línia. I per tant, allò en definitiva, que estem molt felices i molt contentes de tenir-vos aquí, de compartir aquest espai amb vosaltres. Estem segures que serà una sessió molt interessant, sobretot per sentir coses diferents, per sentir coses noves que ens estimulin també la neurona, segur. I després, en el cafè que tindrem a la sala Vicenç Ferrer, que és la que està baix, a la planta baixa, farem el cafè i allà sí que podrem també compartir entre nosaltres, amb els ponents de la taula rodona, podrem compartir de manera més relaxada i amb més tranquil·litat podrem compartir també les experiències i tot allò que vulguem parlar amb ells. Per tant, moltes gràcies a tothom i que tinguem un bon cafè Jeeps. I ara li passo la paraula a la doctora Clara Prats, que ella és la presidenta de la Junta Gestora del grup, precisament del grup interdisciplinar de professionals vinculats en la salut i que us explicarà ja amb més detall de què estem parlant i què és això. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Encarna i Àlex, per aquesta introducció. A veure si s'organitza bé les coses, jo crec que sí. Com deia l'Encarna, jo ara circumstancialment i amb molt carinyo i amb molt orgull estic al capdavant d'aquesta comissió gestora juntament amb l'Anna Mitjans, que és la persona que ho manté viu. Perquè m'ubiqueu, jo soc física i soc d'aquest sector de persones o de professionals que no ens hem format en ciències de la salut però que estem col·laborant estretament amb metges, amb personal sanitari i que per tant d'alguna manera treballem en salut tot i no haver estat formats per això. Per tant formem part d'aquestes persones, aquests professionals que estem vinculats a la salut sense ser professionals de la salut. I portem ja molts anys en el meu grup de recerca treballant en aquest àmbit i per tant en aquest món interdisciplinari col·laboratiu que explicava l'Encarna. I us explicaré una miqueta què és això del GIPS perquè és molt nou, ara el juny farà un any que ens vam presentar en societat, per dir-ho d'alguna manera, i per tant encara estem en un moment d'anar explicant una mica, d'anar creixent, som encara bastant una llavor, anem pujant, anem creixent amb les persones que es van adherint, i us pensava explicar una mica el per què, que jo crec que el tenim tots bastant clar, però una mica el qui i el com estem tirant això endavant. Començo amb el perquè, faré un petit salt enrere, me'n vaig al segle XV, perquè quan pensem en interdisciplinarietat aquest concepte ha anat canviant al llarg dels segles i de fet al segle XV la medicina era bastant interdisciplinària, perquè teníem els físics, que eren els físics aleshores sí que eren experts o professionals de la salut, que eren els que feien el diagnòstic, que intentaven trobar l'origen d'allò que li estava passant al pacient, llavors teníem els cirurgians i els barbers que feien aquelles sangries o les operacions, teníem els apotecaris que feien preparaven els ungüents, el que fos, i per tant no hi havia totes les disciplines mèdiques que tenim avui en dia, sinó que era una concepció molt més àmplia. Passava en la ciència en general, aquí m'agrada molt parlar de Daniel Bernoulli perquè era físic i metge a la vegada, era també estadístic, matemàtic, era un científic interdisciplinari ell mateix, en essència. És el que va establir totes les bases de la circulació sanguínia, que és un problema físic però que és alhora un problema anatòmic o fisiològic. Va fer un dels primers models epidemiològics, en aquest cas sobre la verola, i per tant era ell, jo crec que és un d'aquests grans científics interdisciplinaris que tenim a la història de la ciència, però necessàriament si ens volem anar coneixent amb més profunditat ens hem d'especialitzar, allò de quien mucho abarca poco aprieta, doncs és una mica això que ens porta al llarg del segle XIX a poc a anar especialitzant-nos, anar creant totes les diferents disciplines científiques, comencem a aprofundir molt més en tots els problemes, arribem molt més enllà, però ho fem de forma ja molt més compartimentada, s'acaba posant nom, això em sembla que ho explicava Wagensberg en una entrevista, que acabem posant nom a les fronteres fins i tot, tenim la biologia, la física, però comencem a parlar de la biofísica, de la bioinformàtica, de la geotecnologia, comencem fins i tot a compartimentar les fronteres. El mateix passa en les disciplines científiques, però tot això permet en gran part ara m'he equivocat de botó,
permet que al llarg del segle XX, sobretot XX-XXI, hi hagi la gran explosió tecnològica que no hagués arribat sense aquesta especialització prèvia, i tota aquesta tecnologia entra en tromba necessàriament a tot el món de la medicina, no? I per tant aprenem a dominar la llum, això ho veurem avui amb els ponents que tenim, aprenem a dominar la informació, disposem d'ordinadors, disposem d'una sèrie d'eines que ens fan millorar tot el que és el diagnòstic, terapèutica i prevenció de les malalties en les persones. I això és una cosa que ja tenim, que ja està passant, tots aquests aparells, aquestes tècniques estan ja als hospitals, als centres sanitaris, estan en centres d'atenció primària. Això és d'un article que vaig trobar, que explicava una mica, destacava o triava 10 tecnologies punteres, això és de l'any passat, que estan ja en tot el que és l'àmbit sanitari, que ja s'estan utilitzant. Darrere de cadascuna d'aquestes tecnologies hi ha una especialització molt gran en uns certs temes, però això ens porta una mica cap al concepte, aquesta especialització, aquesta compartimentació fa que sí, acabi sent necessari tornar a la interdisciplinaritat però d'una altra manera. Ja no és el científic que sap de tot, sinó que són molts científics, moltes persones de disciplines diferents que treballen conjuntament en un problema, en el nostre cas en el problema de la salut. I aquest és el context en el que neix el GIPS. L'altre dia comentant amb un company de l'OPC em deia, jo imagino com un triangle, on tenim 3 vèrtexs, tenim el que és la medicina, tenim el que és el pacient i tenim el que és la tecnologia. Tot el que és el lligam medicina-pacient és un lligam que està ja molt treballat al llarg dels segles, diguéssim, però tot el que és lligam medicina-tecnologia, doncs tot just l'estem construint, i el que és encara potser més complex, que és el de tecnologia pacient, com interaccionen, doncs aquest és el que necessàriament hem d'abordar, i és en aquest context en el que neix el GIPS, aquest espai per crear sinergies entre aquests professionals diferents, crear aquests espais de debat, aquests espais de discussió com el d'avui, però començar a avançar també en temes vinculats a l'ètica, per exemple, en la deontologia, coses que el personal sanitari ho teniu ja més que treballat, però que en aquests moments entres al quiròfan i a més del metge, del personal d'infermeria, doncs hi pot haver un enginyer, hi pot haver un físic, el mateix pot passar quan es fa un diagnòstic, què passa si falla l'algoritme d'intel·ligència artificial que hi ha al darrere, de qui és la responsabilitat? Doncs tot això ens obre un nou món de preguntes i de problemes a resoldre. Qui ho fa això? Això és una iniciativa que surt des del Consell de Col·legi de Metges, que veu aquesta situació i per tant vol apostar per obrir aquest espai per facilitar tot el que us comentava. Ens posa al capdavant una sèrie de persones que he posat els noms no tant per qui som com a persones, sinó qui som com a professional. I aquí potser la lletra és molt petita, però hi veureu enginyers, hi veieu pediatres, hi ha cirurgians, hi ha llicenciats en biomedicina, hi ha una doctora en genètica, hi ha microbiòlegs, és a dir, és una amalgama de professionals diferents que tots tenen algun vincle. Aquests som el que diem la comissió gestora, que som els que ho vam gestar i els que ho estem una mica gestionant. Vam seure l'any passat, vam estar parlant d'aquesta missió, d'aquests objectius, d'aquests valors amb els que hem generat el GIPS, i aleshores vam començar a treballar. Fa un any ja es va posar això en marxa, hem creat una sèrie de grups de treball. Tenim, per exemple, un grup de treball de bona praxi que està abordant tots aquests temes que us comentava relacionats amb l'ètica, la deontologia, etc. Tenim un grup de treball d'emprenedoria, tenim un grup de treball en formació que està treballant amb tot el que és la detecció de necessitats formatives que necessitem uns i altres per poder treballar conjuntament, de relacions entre institucions de naturalesa diferent, entre hospitals, centres de recerca, universitats, empreses, buscar projectes conjunts que ens puguin ajudar a tots. I després el que estem avui, que és aquest Cafè GIPS, que és que això ens ho li dirà la Georgina, des d'aquí li dono les gràcies, perquè és un espai que s'ha creat per treballar en aquest networking, en aquest espai informal de trobada entre nosaltres que ens serveix, entre altres coses, per començar a trencar barreres de llenguatge i de concepte que tenim a vegades, i que això a vegades al voltant d'un cafè és una miqueta més fàcil. Per tant, aquí és on estem avui, estem en aquest Cafè GIPS,
Us he posat aquí algunes imatges de la web, es fan algunes accions des del GIPS, però també es dona suport a altres accions, s'intenta recollir tot allò que passa a nivell de recerca, de formació, d'innovació, doncs tot això ho anem intentant recollir, circular entre els membres. I des d'aquí, per tant, de fet, el meu objectiu d'aquesta primera part és animar-vos a sumar-vos al GIPS. Fer-se membre del GIPS no implica res en concret més enllà del que estiguem tots disposats a invertir o a treballar, però és necessari per fer-ho créixer i per portar-ho una mica cap a on volem o cap a on necessitem que vagi. Teniu per aquí un codi QR que podeu fotografiar amb el mòbil o podeu entrar a la web i mirar-ho, però com us comentava aquí, i som professionals sanitaris i no sanitaris, ens agrupem en aquests grups de treball i simplement estem començant a caminar i a tirar endavant. Deixeu-me acabar amb 3 frases, que a més lliga molt amb el que explicava l'Encarna abans. Jo soc em sento a vegades una mica predicadora de la interdisciplinaritat i tot plegat. I fa poc vaig descobrir 3 frases de Wagensberg que condensaven molt bé discussions meves de 10 minuts explicant el que jo pensava de la interdisciplinaritat. Hi ha gent que són genis, com ell, i diu, per exemple, la interdisciplinaritat no consisteix en creuar resultats finals, sinó idees nues, és a dir, hem de seure junts des del principi i dissenyar-ho tot de bones a primeres des d'aquest punt de vista, amb les persones d'aquestes altres disciplines. Canviar de resposta és evolució, canviar la pregunta és revolució i no podem canviar la pregunta si no treballem amb interlocutors diferents. Davant d'un mateix problema, la pregunta d'un metge, la pregunta d'un físic no tenen res a veure, això és el que ens portarà molt més lluny. I la tercera, conversar és una bona idea perquè en general no ignorem el mateix i jo crec que això justifica plenament el que estem fent avui aquí al Cafè GIPS. Per tant, sense més preàmbuls, passo a presentar-vos el Cafè GIPS d'avui. Deixeu-me abans donar les gràcies a la Junta Comarcal del Baix Llobregat i a l'Hospital de Bellvitge per tota aquesta implicació que han tingut en l'organització, que ens ho ha facilitat molt. Us deia abans a la Georgina i a l'Anna, que estan al capdavant de tot això, i a tota la gent dels companys de l'ICFO, perquè jo crec que serà molt interessant tot el que ens explicareu. Us deixo ara en mans de l'Ariadna, que ens presentarà, suposo, ella mateixa els ponents, jo crec que serà més fàcil. I després disculpar-me d'entrada perquè hauré de marxar abans de la discussió, que és la part interessant, però espero poder seguir totes les xerrades i per tant el Cafè GIPS me l'hauran d'explicar després, però vaja, moltes gràcies a tots. Hola, bona tarda a tothom. Primer començar també donant les gràcies al GIPS per convidar-nos a xerrar avui i per crear aquests espais de trobada entre professionals mèdics i tecnòlegs, que són, com veureu, són espais que necessitem molt per aplicar les nostres tecnologies en l'àmbit de la salut. Jo em presento, ens anirem presentant a nosaltres mateixos, som 4, jo soc l'Ariadna Martínez, treballo a la unitat d'innovació i transferència de tecnologia de l'ICFO i amb el Miguel Ángel Moreno, que parlarà tot seguit, donem suport a totes aquelles aplicacions de tecnologies de l'institut que puguin tenir aplicació en l'àmbit mèdic, biomèdic o d'imatge avançada. Ells entraran més en detall amb tecnologies i aplicacions en particular. Jo el que volia donar-vos és una visió una mica de context. Jo soc la coordinadora del que en diem el programa de Llum per la Salut i a l'ICFO som un institut de recerca en fotònica que és reconegut a escala mundial. Fotònica recull tota aquella ciència i tecnologia que tingui a veure amb la llum, des de la seva creació, control, manipulació, detecció, passant també per les aplicacions. Nosaltres concretament estem ubicats a Castelldefels, al Parc Mediterrani de la Tecnologia. L'institut va ser creat el 2002 i a dia d'avui treballen més de 450 persones de perfils diversos, molts físics, com ara jo mateixa o com la Clara, però també tenim químics, matemàtics, informàtics, enginyers, estadístics, amb aquesta línia que dèiem d'interdisciplinaritat.
de metges, que jo sàpiga no n'hi ha cap. Això ho fem amb col·laboracions amb tercers. Estem organitzats en 25 grups de recerca i amb més de 80 laboratoris que treballen en temàtiques diverses, òbviament no tots en salut, tenim moltes temàtiques de quàntica, per temes de criptografia, de telecomunicacions, temes de nanomaterials, per coses d'energies renovables, etc. Avui ens centrarem en aquest portfoli de llum per la salut. I sempre diem que més enllà de... Som un centre de recerca, però més enllà de la recerca tenim una triple missió, que és, a més, formem aquests investigadors del futur i posem esforços en la innovació, en aquesta transferència de coneixement. Treballem per acompanyar aquestes tecnologies del laboratori fins al mercat, o en el cas de la salut, doncs fins a la clínica, el laboratori d'assajos clínics, el centre de rehabilitació, etc. Això ho fem per diverses vies, tenim un portfoli de més de 100 patents, col·laborem amb més de 40 projectes industrials ara en marxa, també ho fem potenciant l'emprenedoria i la creació de negoci. A dia d'avui s'han creat 11 empreses a partir de l'ICFO i n'hi ha 4 projectes, 4 iniciatives més, el que diem en incubació, 2 de les quals presentaran avui. Per tal que aquesta transferència es faci d'una manera que tingui sentit i per tal de garantir que estem sempre alineats amb aquesta recerca que fem amb les necessitats del pacient i de la societat en general, treballem per naturalesa en col·laboració amb professionals mèdics i biomèdics des de l'inici de l'ICFO. I ara fa un temps, a l'inici del 2020, just abans de la pandèmia, vam decidir crear el que anomenem la xarxa de fotònica mèdica de Barcelona, una mica per donar un paraigües a totes aquestes col·laboracions que portàvem més d'una dècada de trajectòria, passant així d'interaccions fins llavors, sobretot d'un a un, d'ICFO amb un sol hospital, a crear més un fòrum de discussió on poguéssim posar en comú les millors pràctiques, canviar lleugerament la pregunta, tenir un accés a un ventall més ampli de pacients i més divers, a promoure en general l'adopció d'aquestes noves tecnologies en l'àmbit mèdic i també a seguir, òbviament, demanant finançació per seguir desenvolupant. Per tant, totes aquestes són les missions d'aquesta xarxa de fotònica mèdica, que a dia d'avui consta de 9 hospitals i els seus respectius centres d'investigació, i n'hi ha d'altres que estan en vies d'unir-s'hi. En concret, ara estem formalitzant la participació de la Gerència Territorial Metropolitana Sud de l'ICS i del Col·legi de Metges. Llavors, com us comentava, els meus companys entraran més en matèria, però aquesta és una voluntat de resumir molt breument en 3 categories les nostres capacitats tecnològiques en l'àrea mèdica i biomèdica i d'imatge avançada. Per una banda, més a l'esquerra, tenim un equip de més de 20 persones dedicada a la monitorització no invasiva de l'oxigenació i el nivell de flux sanguini dels teixits. Això són tècniques de monitorització, això és important, no són imatges, sinó que són mesures de biomarcadors de flux sanguini, i en veurem algunes aplicacions. Després, la segona família és perquè tenim tot un centre d'imatge avançada a l'ICFO, una facility en anglès, amb una gran varietat d'eines molt punteres de microscopia de superresolució, i també veurem uns exemples i unes aplicacions en la clínica. I per últim, el que hem ficat més un calaix de sastre, però que són tots aquests dispositius de point of care, a peu de llit del pacient, o dispositius de diagnòstic més genèrics, que també en veurem un exemple. I aquests són els projectes que destaquem. Òbviament tenim col·laboracions també amb hospitals i amb altres institucions a nivell nacional, europeu i global, però a nivell local de l'àrea metropolitana, que a més aquesta proximitat territorial és important, en aquest cas en col·laboracions en l'àrea sanitària, destaquem aquests projectes, creiem que representen bé les diferents temàtiques, les diferents aplicacions en les que podem aportar valor amb les nostres tecnologies fotòniques. A la part de la línia superior veieu
tots els temes de neuromonitorització i veieu que tenim aplicació des de malalties pediàtriques a altres afectacions més lligades a l'envelliment. I també a dalt a la dreta veieu que treballem no només per fer aquestes tecnologies cada vegada més precises, sinó també més portàtils, més flexibles a l'hora de poder desplegar-les en aquest entorn de pacient crític. A baix veieu que també tenim temes d'oncologia, que avui no hi entrarem, però us convido a entrar a la web de la xarxa de fotònica mèdica on podeu veure una descripció i quins col·laboradors tenim en cada cas. I si voleu, durant el cafè podem comentar-ho. I temes d'oftalmologia, que sí que en veurem un exemple avui. Per últim, aplicacions de la Covid-19, on vam veure que des de l'inici de la pandèmia, de fet, també teníem una contribució important. I us mostro només, que podem comentar després, 2 projectes europeus, aquests arrel de la pandèmia, un que es diu Bascovid. Tot això són projectes, com us deia, amb empreses, en concret també amb una consultora que ens ajuda amb el tema de regulació per portar aquests dispositius al mercat i que passin el corresponent marcatge CE. I aquest és un altre projecte, en concret en pediatria, amb Sant Joan de Déu. Amb Sant Joan de Déu tenim el que anomenem un joint lab, un laboratori conjunt, d'on pengen diversos projectes. Aquest n'és un financiat per la Comissió Europea. I finalment, abans de passar la paraula als meus companys, convidar-vos a la trobada anual d'aquesta xarxa, que tindrà lloc d'aquí 2 setmanes, el divendres 28 d'abril, on la temàtica d'enguany serà la importància del seguiment de la microcirculació en la salut i en la malaltia, i en especial en el pacient crític. I tindrem aquest ponent convidat, que vam estar fa unes setmanes en el Congrés d'Intensivistes a Bèlgica i hi havia una sala plena escoltant-lo de més de 300 persones. Esperem que aquí atregui interès. Teniu el link per registrar-vos. I amb això passo la paraula al meu company.